Benvingut al canal de Nintendo Hype, estem a Multihype, soc Jordi i m'acompanyen els meus col·laboradors, Rulitox i Jordif. Benvingut, Rulitox. Benvingut a tu també, Jordi. Benvingut, Jordif. És una desgràcia estar així una altra setmana, ha sigut una pena, jo pensava que l'última temporada seria l'última, però per lo vist no. Seràs basura, eh? Bé, com podeu veure, no és l'espai que esteu acostumats a veure, esta és la del company Jordif, perquè anem a començar el Guns Gone Cannoli, que el té ell. Sí, per això m'han fet vindre així, m'han obligat, com que jo tinc el joc, si no, no m'haveren convidat, però com que jo sóc l'únic que el té, doncs, mira. Calla, basuro. Sí, me l'haurien comprat o algo. Estes temps de càrrega no seran tant com en el Moonhunter. És no serà... impossible que superi el Moonhunter. No, no, això igual ni que s'acosti. Igual si no la càmera ràpida. O sí, no ho sé. Tan, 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 tan. Selecciona dificultat. Difícil. Ah, ai, ai, cançó de cancel·lar. Molt bé, molt bé. Ja volies llevar-me. Ah, era Rulitox el que no estava. Era Rulitox el que no estava. I per què cancel·lar jo l'entrada a la partida? Hauria d'anar molt millor. A veure si et tira de casa. A mi amenaces no, eh? Pues d'amenaçat. Serà molt humillant si tinc ganes de tirar-te de ta casa, jo t'avise. No podràs amb mi. Mira, anem a deixar-ho, pel bé de la temporada. Queden molts episodis per davant. Els anys 20, els anys de la llei seca. Les bandes violentes estan guanyant cada vegada més poder pel tràfic il·legal d'alcohol. Era una època difícil per a la gent normal, però no per a mi. Em dic Vinny Cannoli i em guanyo la vida honestament com a braç executor de la màfia. Però està clar que tot no és diversió i jocs. Una vegada em va cridar un cap de la màfia anomenat Senyor Belluccio. Necessitava que Joan és a Tungston i també és un paio anomenat Frankie. Em diuen Senyor Belluccio. Tungston. Alguna cosa no anava bé en la ciutat. S'havien rebut informes inusuals sobre incidents estranys i casos d'assassinats macabres. Delinqüents violents havien envaït zones completes dins de la ciutat. Semblava que els oficials de policia i les autoritats havien perdut tot el control. Havien passat dies des de l'últim contacte. Però tot i així, havia de fer un treball. Estava a punt d'endinsar-me dins d'un malson. Bon dia a tot el món, vos parla el capità. Acabem d'arribar al port de Tungston. Per favor, quedeu-vos a les vostres cabines fins que hagin atracat per complet i baixar les passarel·les. Vinga, comandant, qui són totes aquestes persones que hi ha a la vora de la costa? No tinc ni idea, senyor, però estan pujant per les passarel·les. Estan arrencant els mariners. Estan envaït els vaixells. Corre, capità! Preneu això, matons monstruosos! I això! Ah! Matons monstruosos? ¿Qué collons está pasando, ciudad? Pues la multiplicación oculta de Naruto. Y allá, ¿no? Tres. Y de momento nos hemos cambiado de vestuario. Bueno, yo no me la he cambiado, yo me la he llevado, casi casi. No, a mí el pantalón también te lo has cambiado, ¿eh? Que anaves en traje. Un traje muy mal portado. Qué va. Ahí hay uno que está reventando y no sé por qué le estoy ignorando. El poder de no la diferencia, tío. Yo no lo había visto. Perquè no te cames, no es més team de mix. Clar. Jo m'ocupo de davant, va, tot de darrere. Ja, patada, darrere. No sé cap porta. Pobret, tu hem vist. Estava ahí, soletes. Però, a patades en la cara. No, no té... Apu, sí! Apu, sí que es moria. Però me la va molt, com estava tirant darrere. T'has llevat, eh? Que això antes era una persona. I llavors el Messi se'l disparen a la boca. Pues si antes era una persona, no ara. Granada. Veus, ixa granada te l'has guanyat.
per maltratador de zombis, que també tenen drets. Veuràs com que tenen que drets? Els zombilistes a defensar la matança que has fet. Ala, va. Iro, i no em tampegueu vosaltres, és que... Sí, serà possible, eh? Mort. M'han fet aposta, Jordi. En realitat no, però queda molt bé. T'ho mereixies, és tu karma. El karma sí que ho ha fet aposta. Això serà. Arrere. No pots pegar l'apartament dels cabotes, que pena. No pots arribar a mi. No, tio. Estava fent-lo patir un poquet. Ja. Jo havia vist que estava fent... Què ha passat? Estàs mort. Sí, que l'has dinyant. Per anar a lo Rambo. No, ja apareixes per darrere. Jordi, tindries que haver canviat l'aspecte i que hagués sigut Jordi el que anara a lo Rambo. És veritat, m'ho mereix més que tu. Ell va molt més a lo Rambo. Però tu no tens un cos lo suficientment sexy com per a lo Rambo, jo sí. Que no, Lisa, que no. Dona asco, pobret. Això serà... Tros de formello. Però tu de què vas? De Barrabàs. Això no m'ho dus en el carrer. Ja, després baixem, quan anem a casa t'ho dic si vols. No, però tu... Ja. A mi m'ha deixat-ho així pel bé del vídeo, que si no... No, te pinta que no n'hi ha res. Acabarà sentint-se de fons com el partit de carn. Venen per baix, venen per baix. No, venim per dalt, però s'han caigut, pobrets. Ara sí, ara sí, va. No! M'ha pegat igual. Una mort humillant, tio. Sí, mira que jo m'acatxapa que el pegara soles de tu i al final també m'ha pegat. Ah, no, el referís la teva mort humillant. Sí, un poc. La seva mort humillant. Tio, Jordi, no pares de morir, eh? Home, és el que té que vaig a perir a lo Rambo. Ai, m'hi queda un toc allà. La copeta no arriba. Pare... Per ara pareix que sóc jo el que més vida té. Oh, l'arma de gàngster. Mort. Com me l'ha rebentat. Més munició de l'arma de gàngster. Si veus, així no siguen sense un mafiós, de veres. Una escopeta, eh? Una bona escopeta, no. L'arma esta de mafiós. M'he suicidat. I Jordi, com no? Està mort. Al final tu simplement el tindrem comentant, perquè el que és jugar entre morts, ja... Una cosa... Tio, un altre mort! Però esta volta no ha sigut culpa meva! Sempre és culpa teva. Sempre culpa teva, tio. Mare de Déu, ui! Ui! Agarre la vida, agarre la vida! Ah, ja tenim que ir tota la vida. Suculentos canolis. Vale, ara vindran zombis a... La plataforma és la de rescat, la que té la plataforma rogeta allà. No, pensava que l'escopeta el tindria cap arrere. Crec que quan t'està fent la càrrega, sí que... Sí que el pots tirar un poc cap arrere. No, ui! Si m'ho mor davant, pensava que m'havia fet la altra volta. Tenim granades, no? Sí. Dona molt més imatge de caos si vas tirant granades. Sí, sí, ja ha tornat a morir, la mare que ho ha parit tot. Hosti, Spiri, ver-te matat jo, després mirem les repeticions. Però si es mort una granada meua serà preciós. Seria molt graciós. Jo, que ha parit! Me queda una peça de dedicar-te-la, no! Està mort! No, l'he malgastat. Podria haver-li pegat a Jordi. Però ja ho t'has de voler pegar-me a mi, aquesta filla! I ja estàs mort. Mira, ja estàs d'això... Me caiguen tot. Eres paquíssim, eh? No m'ho diré tu i jo, però... Sí, sí, estic fent... Estic fent tot el paquet. Va, anem on sense. Bueno, vas morir-te una volta. Què? Seré un desgraciat. Porten amarras. Ui, és paquíssim. A veure, però tu sí que estàs dalt de la plataforma i Paco, no, ara? Che, i ha sigut jo el que ha deixat d'anar-vos. Bé, fins que arribaria el primer episodi del Gans Goren Canoli. Esperem que vos hagués agradat. Tenim pinta de ser capítols més breus i, per tant, espero que em faci menys pesat. Sentiríeu molt menys a Rulitox, per tant, segur que es fa menys pesat.
Si tú eres el que me parla, cabrón. Pero a mí, tú sentí la meva veu, es sensual. A todo lo mole que sentir la meva veu. Es sensual. No. Fora discussions, ja s'ha acabat. Adéu. Adéu.